Pere Jordà, bona tarda. Bona tarda. Benvingut. Jordi Guiu, bona Hola, tarda. bona tarda. Benvinguts tots dos. Som professors de Sociologia de la Universitat Pompeu Fabra i tots dos hem fet a quatre mans un llibre que es titula Parados en Movimiento. I el primer que fan en la primera línia és advertir que això no és ni cap oximoron ni cap contradicció. Per què? Per què han posat aquest títol? Perquè normalment s'acostuma a pensar en un parado, no? Un aturat, com una persona inactiva, una persona que no fa res, una persona quieta, immòbil, i justament el que nosaltres hem trobat és persones molt inquietes, que es mouen, que fan coses, que es formen, que busquen feina, que, diguem-ne, fins i tot s'activen socialment, no? I per això volíem remarcar, no?, aquest aspecte. I perquè buscar feina és una feinada en aquests moments, no? Sí. Sobretot perquè les polítiques actives d'empleo que en diuen, no?, tampoc no ajuden gaire, no? Sí, però no només busquen feina, que també busquen feina, fan cursets, té que van unes polítiques actives, es preparen, aprenen a fer currículums, però en realitat també treballen, sobretot les dones. Yeah. Hi ha una diferència bastant clara quan hem entrevistat homes o dones, no? Les dones sempre ens diuen que, aunque estoy en paro, yo tengo mucho trabajo. Clar. Dius que hem entrevistat. De fet, sí. Heu fet més de 30 entrevistes a persones 45. Que estan... 35. Que estan en atur, que estan representatives de diferents situacions, diferents edats, diferents posicions, etc. I totes amb el comú denominador de que estan aturades. I heu fet, el que dieu, una aproximació des de l'empatia. Per què aquesta aproximació, sí, des de l'empatia? Perquè podríem dir que des de l'acadèmia hauríem de fer una aproximació acadèmica. Sí. Però en aquest cas és des de l'empatia i des de la indignació. Sí, perquè, diguem-ne, hi ha tota una vessant ideològica, tota una vessant cultural que intenta posar sobre les esquenes dels aturats, no?, doncs una culpabilització. No? I els aturats que nosaltres hem buscat són gent que es mouen, que busquen feina, i des d'aquest punt de vista, doncs per nosaltres era molt important, no? Trencar amb aquesta visió, no?, que diguem-ne, quasi aristocràtica, no?, que deixava aquesta gent fora al marge, com si fossin uns altres, no? I resulta que som nosaltres, perquè avui podem estar aturats, demà podem ser precaris, avui podem ser treballadors fixos, però aquesta situació, no?, que fa uns anys era quasi com un tall, no?, treballador fix o treballador aturat o submergit, avui dia les fronteres entre aquest tipus de treball o aquestes situacions laborals es van esvaint, no?, de mica en mica. No? Sí, sí, de fet, fins i tot aquells que tenen un empleo que pensen que és segur, que estan en una gran multinacional, que pensen que no estan en perill, hem vist castells caure de cop i quedar-se a l'atur de cop. Per tant, ningú està segur en aquests moments amb el sistema de repartiment de la feina que tenim, sí, no? Sí. No, la precarietat és... connecta cada vegada més també amb l'atur, no? Precarietat vol dir incertesa en la teva trajectòria laboral, canviar de feines, alternar períodes de treball i d'ocupació en períodes d'atur, tornar a treballar, i aquesta és una amenaça per a tots els que vivim de treballar d'alguna o altra manera, tret d'unes minories que encara sembla que tenim una certa protecció, els funcionaris, per exemple, no? Però el gros de la població, doncs, té aquesta amenaça, i nosaltres ens hem trobat gent, algun petit empresari que hem entrevistat també, doncs, que, en fi, tota la seva vida havia anat construint una petita empresa, crec que de transport, i de sobte, doncs, aquelles empreses per les quals treballava decideixen tancar i anar-se'n a una altra banda, i ell es queda sense feina, i d'una empresa que se li ensorra. No? Recordo molt una roda de premsa de la ministra Fàtima Báñez, que va ser, a mi em va causar bastant d'escàndol, perquè parlava dels aturats com una font de frau, com una font diríem, de gent que és gandula, que no vol treballar, que no vol buscar feina. I em va semblar escandalós perquè vaig pensar aquest discurs des del poder contribueix a crear aquest estigma de l'aturat que està sempre sota sospita. Si està aturat, alguna cosa haurà fet malament. Si està aturat és perquè no busca feina amb prou diligència, etc. No? Sota sospita és... Sí. El pitjor de tot és que als anys 80, a principis dels 80, Margaret Thatcher i els seus ministres
parlaven exactament igual, deien, heu viscut per sobre de les vostres possibilitats, ara ho heu de pagar. No? Uh-huh. I una mica és aquesta qüestió. No? Jo recordo no només aquesta, a la ministra Báñez, també la vicepresidenta Soraya Sáenz de Santa Maria, que després uh-huh. es va desmentir a si mateixa, també va dir això. No? Uh-huh. També va dir que hi havia un frau, una bossa de frau enorme. No? O també hi ha tota aquesta idea de que el treballador aturat treballa submergit. No? Això recordo el Solchaga, en el seu moment, sí. no? va fer una enquesta per mostrar això. I en canvi, Luis Toaria va demostrar simplement, comparant les dades de l'EPA amb les dades de la Seguretat Social, com, quan hi ha crisi, no només baixa l'ocupació formal, sinó també baixa l'ocupació informal. I és lògic. Clar, no? clar. O sigui, la gent deixa de tenir, per exemple, pues, assistent a casa, o deixa de fer aquelles xapusetes no? que són típiques de l'economia informal o del treball informal. No? Uh-huh. O sigui, aquesta idea, no? heu viscut per sobre de les vostres possibilitats, ara ho teniu que pagar. Sí, però no? el que és injust és dir a tothom, i sobretot els que estan aturats, que han viscut per sobre les seves possibilitats. Potser sí que hi ha algú que ha viscut en tots aquests que s'emporten els diners als paraïsos sí. fiscals, segurament sí que han viscut molt bé, diríem, però els que estan aturats segurament no, cap d'ells, no? Sí, tornant una mica al que preguntaves abans, la idea de l'estigma, no? Com sí, es construeix l'estigma? L'estigma es construeix sempre sobre una negativitat, no? Sí. Aleshores, l'aturat se'l veu no només com ara el Pere apuntava, no? Com un petit trampós, no? Que abusa dels recursos públics, que prefereix viure de la subvenció en lloc de treballar, visió negativa, però també, amb visions més sofisticades, és que l'aturat no sap prou, no està prou preparat, no està prou format... No s'ha reciclat. No s'ha reciclat, no és prou flexible, no s'adapta a les necessitats del mercat, no? Surt poc de casa, no s'espavila... No? Sempre aquesta idea negativa, no? que contrasta realment amb el que nosaltres ens hem trobat, no? quan hem anat a parlar cara a cara I entre les persones ells, que no? heu entrevistat, que hi ha de totes les edats... Sí. Hi ha aturats joves i aturats grans, no? Sí. És bastant colpidor veure com la gent gran, el fet de l'edat es converteix en un hàndicap afegit a totes les dificultats que ja té, només per tenir una determinada edat. Fa poc ha tingut molt d'èxit, s'ha fet molt viral una campanya d'un noi que es deia contracta el meu pare uh-huh. i que demostrava que ell feia el currículum del seu pare, es presentava a la feina, li deien la gent, però amb aquest currículum com és que vostè no el venen a buscar en comptes de vostè anar a buscar feina? I llavors es posava el pare a dir, no, perquè el currículum és meu i tinc 62 anys uh-huh. i ja ningú em vol, no? Això també surt en el llibre sí, diverses sí. vegades, oi? Sí, ens hem trobat, per exemple, un jove que ho diu així, amb aquestes paraules, no? Diu, a mi no em donen feina perquè no tinc experiència, i el meu pare, que té molts anys d'experiència, tampoc li donen feina perquè ja té més de 50 anys. No? I aquest és el resum. I aquest noi, justament, també, una de les anècdotes que explicava és que li havien dit en alguna feina que, diguem-ne, havia canviat molt de feina. No? És a dir, per una banda, demanden flexibilitat, no? La gent ha de ser flexible, adaptable, i per tant, no? t'has de col·locar on puguis, i per altra banda, no? et poden dir, ui, però com has canviat molt de feina... No? Això... Per què has canviat? Per què Serà has canviat, que tens algun no? problema, no? Sí. Sí, sí. I després l'altre fenomen també de gent jove, no? que coneixem, no? que retalla el seu currículum. Això és terrible, perquè, no? Clar, aquelles feines a les que pot tenir accés, si s'hi presenta amb uns estudis universitaris, un màster, no sé què... Ui, cuidado. Aquest, què ens farà aquí, no? Ens durarà 15 dies perquè trobarà una cosa millor, no l'agafem. I ell no troba res més, no? Llavors... Hi ha joves que van fent el currículum en funció sí, d'allà on te'l presenten. És el currículum mutante, sí, no? Mutant. Que és el mutant. Sí, és una mica paradoxal, no? Sí, perquè, clar, jo crec que el problema principal és que ha canviat, és allò que deia en Josep Fontana, no? De que sí. ja no es té por als treballadors, no? Que no tenen unes organitzacions suficientment fortes com perquè se'ls escolti, no? Perquè puguin negociar amb unes condicions d'igual a igual, no? I, per tant, només hi ha una vessant, una part, no, que té capacitat de decidir. No? I, per tant, em poden dir, no, avui dia que necessites talent, no? I l'altre dia pues, dir-te que tens massa talent. No? O sigui, és contradictori. Sí, no? És allò que ens va dir pues, aquell president de la COE, no, de que a partir d'ara
no? S'havia de treballar més i cobrar menys. Sí, això no? Ho recolliu en una... En, hi ha un, al llibre un recull, recull de declaracions de polítiques, perquè aquest sí que és un tema interessant també, com la política afronta aquesta realitat d'una manera que és estigmatitzadora en si mateixa, no? Sí, l'afronta o no l'afronta, perquè a mi m'ha deixat sorprendre... Sí, perquè és la preocupació que el CIS, rere CIS, apareix com a la principal preocupació de tots els espanyols. Sí, per tant, n'han de parlar, però com però en parlen? Si mirem els debats electorals que hi ha hagut fa 4 dies... No ha sortit. Aquest tema no ha sortit. No surt l'atur, que afecta directament a moltes persones, i no surt més en general la qüestió del treball, no? Que hi ha uns reptes en aquests moments impressionants, a escala no només local, mundial, no? La feina, la robotització, noves perspectives de treball que s'obren, posem per cas, amb un programa hipotètic de transició energètica. No se'n parla d'això. Hem de repartir el treball? Com assegurem si les noves tecnologies ens estalvien treball? Què fem amb aquest treball que s'obre? No? Uh-huh. Les hores que ens estalviem les repartim entre tots, se n'aprofiten uns, obliguem alguns a sobreviure a l'atur. Són qüestions centrals en la nostra I societat. I, en canvi, no es tracten políticament. I qüestions també des d'un punt de vista més filosòfic, en el sentit de que parlem de mercat de treball. I el mercat i el treball considerat una mercaderia, això també ho abordeu en el llibre, no? Sí. Quan el treball és molt més que una mercaderia, no? Perquè el treball fins ara ha sigut l'instrument que han tingut les societats per inserir a les persones en l'activitat, en una activitat pública, en un món de relacions socials, personals. El treball és el vincle per molta gent amb la societat, no? I reduir-ho tot a una mercaderia, parlar de mercat de treball i que ara puja i ara baixa com si fos un producte més, és una mica empobridor, no? Això es permet plantejar els desafiaments que ens venen en el món del treball? El problema també és que en la vida acadèmica també succeeix una mica aquesta qüestió, no? Si, per exemple, jo recordo una conferència de fa pocs dies en què hi havia un expert que parlava de... Hem de ser realistes, però mai parlava ni de treball, ni d'habitatge, ni de desocupació, ni de precarietat. I que volia dir ser realista, no? Doncs. Clar, no? Yeah. O sigui, ser realistes jo crec que és plantejar, doncs, per exemple, això, no? Què ens està passant amb el treball, no? I, efectivament, o sigui, diguem-ne, si som persones, no som mercaderies. El que hi ha al darrere no és una taula, no és una cadira, és una persona que pensa i que, per tant, ha de tenir una llibertat, no? Ha de tenir una autonomia, no? Una responsabilitat, ha de tenir un treball en el qual es realitzi i obtingui una satisfacció, no? Uh-huh. Clar, per tant, el que ens estan dient quan parlen de mercat de treball és unes persones que circulen, no? Sí. I que teòricament són lliures, però el fet de que hi hagi una desocupació tremenda, el fet de que hi hagi una precarietat tremenda, va limitant, no?, les capacitats, els marges de llibertat o d'autonomia que tenim, no? I, per tant, sí que, en certa manera, ens converteixen en mercaderia, o ens tracten com a mercaderia. Sí, sí, sí. El treball tenia diverses funcions socials. Una, efectivament, és aquesta, la d'integració en la vida social, però també té de subjectives, sentir-se útil. Molta gent ens ho venia a dir, no? Enyoro, el treball em fa sentir útil. Em fa sortir de casa. Això especialment també hauria de dir que les dones, sobretot, donen aquest valor, no? Sortir de casa, relacionar-se amb altra gent, trobar-se amb els altres, això, en una societat tremendament atomitzada, amb les tecnologies individualitzadores que tenim, doncs és possible que es pugui passar, com ja comença a passar patològicament amb aquests joves japonesos que queden tancats a dins de casa, sí. sense vida social. No? El treball és una font de vida social, és sortir, és una font d'identitat personal. Fins fa 4 dies la gent... Jo sóc fuster, jo sóc fresador, jo sóc carnisser... Ara això ja no pot dir-ho gairebé ningú, perquè no sap al llarg de la seva vida... No sap què serà d'aquí 2 anys. Quantes coses serà, ni què serà la setmana que ve. O sigui, per tant, la identitat, un se la busca per altres cantons. Tampoc ens ha d'estranyar que en aquests moments apareguin en el món, no? Identitats polítiques molt tancades, molt excloents, molt endògenes, no? Perquè la gent està buscant també una identitat que abans la trobava per altres vies, posem per cas. No? I després també hi ha aquest aspecte, no? Que avui ja sembla oblidadíssim, de realització en el treball. Clar, la immensa majoria de la gent, amb les feines que avui té,
no es realitzen amb el treball, no s'ho passen bé. És més aviat una font d'estrès, a vegades. Una font d'estrès, que és una cosa per la qual s'ha de passar per poder sobreviure. Perquè la principal funció que té encara avui el treball és la base de la subsistència. Fins que no establim altres sistemes alternatius que puguin garantir que una persona pugui viure des de que neix fins que mor en unes condicions mitjanament acceptables, avui per avui és el treball el que ens dona aquesta base vital, que és la base també de la llibertat, perquè tota la nostra societat es basa en la idea de llibertat, de participació. Un no és lliure ni participa si no té un mínim vital satisfet, no? I avui per avui ho dona el treball. Des d'aquest punt de vista, en el llibre es traspua una preocupació per com està evolucionant justament les tendències de com s'organitza el treball i quin valor se li dona al treball i com es mercantilitza, no? Sou pessimistes sobre aquesta evolució? Bueno, pessimistes, clar, sí, tal com... No? Però de vegades també un ha de donar un toc optimista, no? En el sentit de dir, és que el que realment és vell i és antic és tot això que ens estan venent, no? Del mercat, de la flexibilitat, de la desregulació, no? De que el treball assalariat s'ha de morir, no? O sigui, podem experimentar amb diferents coses, no? Amb renda bàsica, podem experimentar amb una reducció del temps de treball, no? Es poden experimentar amb tantes coses, però... De fet, hi ha experiències ara interessants sobre renda bàsica en diferents països. Sí, però potser no és suficient, no? O sigui, hem de parlar també de reducció de temps de treball, no? Però el més important de tot és que s'ha de regular d'alguna manera aquesta salvatjada, perquè és un capitalisme desbocat, no? Salvatge, no? O sigui, que no té cap mena diguem-ne, de brida, no? que el retingui, no? La mundialització, la globalització, la financiarització... Quan un entra en aquest, diguem-ne, espectacle de la financiarització, el que menys importa és el treball. No? El que importa és, diguem-ne, el rendiment que té una inversió. I, per tant, tu vas col·locant les empreses ara aquí, ara allà, no? I això, d'alguna manera, no? Si volem que la societat tiri endavant, no? Si volem tenir una alternativa ecològica que funcioni, per tant, no desfer el planeta, no? Ens hem d'ocupar d'un treball que sigui realitzador, que sigui positiu. No? Sí, de fet, parlaves de rendiment, i això em fa pensar en aquesta obra de Byul-Chul Han, La societat del cansament, que és, jo crec que és el filòsof, és un filòsof coreà nacionalitzat alemany, que crec que ha retratat molt bé aquesta mentalitat d'aquest capitalisme més salvatge, diríem, no? que tendeix a desregular-ho tot. I el que explica és que passem d'una societat que és una societat disciplinària, en la que si treballes, te prepares i rendeixes a la feina i no fas cap barbaritat, les coses t'han d'anar bé, a una altra societat en la que no hi ha regles. No hi ha cap regla, no hi ha ni regles de contractació ni regles de permanència, en la que allà on abans teníem treballadors enquadrats i relativament satisfets de la feina que fan, passen a ser autònoms que estan tot el dia en una situació d'autoexplotació, perquè mai fan prou per ser millors i per fer més mèrits perquè es puguin contractar, perquè no hi ha vincles amb els que es contracten. Quanta gent veiem al nostre voltant, que són aquests autònoms que sobreviuen treballant per diferents empleadors, no? I que estan tot el dia preocupats perquè no saben si al final de mes hauran arribat suficient a cobrar suficient per poder acabar de pagar lloguer, diríem, i les coses que necessiten. Càritas mateix parla també, no?, d'aquests treballadors que són pobres i que són autoexplotats. Un 13%. No? Un 13% de treballadors pobres. Un 13%. Això, clar, aquesta situació el que comporta és una gran atomització. La gent està sola, patint a casa seva. En el llibre es veu molts testimonis, com al principi molts es queden, al principi aturats, es queden noquejats, diríem, no? I després intenten reaccionar. Però com poden reaccionar? No ho tenen tan fàcil, no? Hi ha, no sé, potser a grosso modo podríem dir un parell de reaccions possibles. Una... de caire més individual, doncs, i veiem vist gent que se'n preocupa, no? Doncs he de sortir de casa, he d'anar fent coses, m'he d'apuntar amb algun curset, he d'anar a Barcelona Activa a veure què m'ofereixen, he de buscar feina... Això dura X temps. Després també molta gent diu que se n'acaben cansant. Clar, no? Si estan 5 anys fent això i no té resultat... I després el que potser a nosaltres ens semblaria òptim seria aquella gent que busquen solucions col·lectives, no? Que surten de casa i s'organitzen, que són la gent de les assemblees d'aturats. Sí, vosaltres heu parlat, de fet, amb una d'aquestes organitzacions. Hem connectat amb aquestes organitzacions, que n'hi ha potser cada poble. Sí. I,
I bé, aquesta gent s'activen, intenten sortir del seu problema, però donant-hi una dimensió col·lectiva, no? Una experiència de... Que és el que veiem en la pel·lícula Los lunes al sol, no? De Exactament. Fernando. Sí, sí, ara... sí, sí. És aquesta pel·lícula de Los lunes al sol, sí. Es veu molt com al final el vincle. El vincle. Sí. El vincle. És molt difícil, és quasi una acció simbòlica, no? O accions simbòliques el que fan, però és cert que per molta gent, psicològicament, no? Aquesta acció col·lectiva els hi ha servit, no? Alguns d'ells ens expliquen aquestes històries, no? Ara, és molt complicat, no? Però respecte de l'altra qüestió que comentaves, clar, en certa manera, potser també un altre president de la COE, posterior a aquest que em comentava, ens deia que, bueno, si hem de tornar al treball protegit i fix del segle XIX, va dir, no del segle XX, del segle XIX, i clar, potser, diguem-ne, ell sí que va fer doncs, una mena de fusible que se li va trencar, no? Perquè al segle XIX teníem aquest tipus de condicions de treball, teníem un problema social del treball tremendo, no? Clar. I en certa manera, el que s'està fent ara és trencar tots aquells elements que ens unien, no? Com a societat, no? que feia una societat inclusiva. No? Ara el que s'està fent és esmicolar, no? Amb molts individus que poden consumir, cadascú en el seu nínxol, no? Mentre, diguem-ne, hi ha unes empreses, no? Tipo, per exemple, Google, Amazon, etc., per les quals treballem gratis, no? I treballem de gust. Sí. Però treballem, perquè de cada cosa, no? De cada vegada que mirem el mòbil i tal, ells tenen una informació amb la qual comercien. No? Ja, ja. Clar, això, d'alguna manera, s'ha de regular. No? S'ha de regular. O sigui, aquests beneficis on van? No? Tot sí. Això podríem fer una societat molt diferent, no? a la que estem visquent avui dia. No? Clar, abans parlàvem, no? Optimisme, pessimisme, optimisme. Sí, sí. Jo no he dit res, però diré, a veure, a curt termini, amb les tendències que hi ha sobre la taula, un no pot deixar de ser pessimista. Sí, crec. Però bueno, clar. Però, no, però és que aquestes tendències a mi també em fan veure que això no pot durar massa més, no? Que això va cap a un col·lapse. I aleshores, jo crec que amb aquesta trajectòria, no? Amb aquesta direcció cap al col·lapse, existeixen ja avui idees alternatives. Petits nuclis, petits grups que estan pensant en altres coses, no? Aleshores, jo que diria, en aquest punt, jo crec que podem ser optimistes, no? Hi ha prou coneixement, com hi ha prou recursos a la humanitat en aquests moments, hi ha prou riquesa, per dir-ho amb el llenguatge més convencional. El que cal, potser, és una voluntat política de repartir-la, no diré pas tota, però una miqueta, just perquè puguem garantir uns nivells de subsistència bàsics al conjunt de la població. No? En els testimonis que apareixen, molt sovint, apareix en aquesta reacció primera de dir, bueno, doncs si no aconsegueixo feina pels canals convencionals, me la crearé jo mateix. No? I hi ha diversos exemples de gent que intenta obrir una botiga, intenta obrir un bar, molts perden la indemnització en aquesta aventura i al final no els hi surt bé, perquè, clar, ens han vengut també que te pots buscar la vida perquè si ets emprenedor, te'n sortiràs i pots crear-te la teva font de subsistència. Però sí. El que veiem en la pràctica és que, primer, els emprenedors, per molt emprenedor que un sigui, si no té un capital que el recolzi, tampoc no pot fer molt, no? Necessita tota una xarxa, però és la mateixa idea. Això va començar amb la Thatcher, va seguir amb el senyor Blair, i encara avui, no? quan un parla de precarietat a nivell europeu, no? La precarietat britànica, sobretot, està instal·lada amb la idea d'ocupabilitat. És a dir, sigues empresari de tu mateix. No? Mentre que en altres països, per exemple, a França doncs, està molt vinculat a cooperatives, en el cas italià és molt el treball autònom, no? Està molt estudiat, no? Aquestes àrees grises entre el treball assalariat i l'empresari, no? O sigui, amb capacitats. No? Clar, amb aquestes àrees grises, moltes vegades, el problema és que ja no es treballa per un contracte. El contracte et dona una certa protecció, et dona uns certs drets. No? Es treballa per una promesa. No? Una promesa de que... Una expectativa. Una expectativa, no? Una promesa, no? De que abans o després doncs, tindràs una recompensa. No? I això ho podem unir doncs, al treball gratuït, no? Que també es va estenent, no? pel bueno, nostre és que món. Això, no? És dramàtic, no? Perquè hi ha molta gent que treballa gratis per fer mèrits, per si un cas hi hagués un forat i m'agafessin. És terrible, no? No, però és que hi ha dos tipus de treball gratis. Aquests, que en fi, diguem-li becaris, diguem-li... En fi, que treballen de franc per veure si així
I després hi ha aquest nou fenomen, que és molt impressionant, no? El treball gratis que fem tots nosaltres cada vegada que fem un clic en el mòbil. O... Però això no és concebut com un treball. No és concebut com un treball. És que aquí també, clar, hauríem de parlar. És que una cosa és el treball assalariat, el treball a canvi d'un salari, una altra cosa és el treball domèstic, per exemple, que no n'hem parlat, però aquí també sortia, quan parlàvem amb les dones, o inclús amb homes, que diuen que aprofito ara que estic aturat, doncs me n'adono, perquè ara hi contribueixo de les feines que hi ha a les cases, no? Que es fan a casa, que fins ara jo no m'havia preocupat. No? Les dones ho tenen molt clar, jo estoy en paro, pero sigo trabajando, no? Perquè els crios, la nevera s'ha d'omplir, encara que siguin anar a Càritas, a buscar el menjar, la feina. Però aquest clic... I després aquest del clic no ho entenem com a treball, però això és la gran font de beneficis avui dia. O sigui, si agafem ara el rànquing de les principals empreses multinacionals dels beneficis, fins fa com aquí 4 dies eren empreses automobilístiques i bancs. Ara són les anomenades... Que depenen dels bancs. Sí, depenen dels bancs, però bueno, ara són els Google, són els Apple, són els Facebook, són els Twitter... I aquí... Clar, és un treball que queda camuflat com a forma d'oci. Sí, queda camuflat. Perquè no hi ha cap jove que té la impressió que quan està fent coses amb el seu ordinador està treballant, pensa que s'ho estan passant molt bé, que s'està comunicant fins i tot, que està fent vida social, no? fins i tot pensa. No? La sociabilització s'està traslladant, no? A les xarxes socials. Estem parlant de gent atomitzada, cadascú a casa seva, i la connexió quina és? Si no hi ha treball, i si el treball és autònom, i si el treball és solitari, com i de quina manera ens connectem amb els altres? Doncs cada vegada més la gent jove a través de les xarxes. Això... I resulta que aquí està treballant, també, de franc. Llàstima que ja no queda temps, perquè aquest tema, que suposo que tampoc és el tema central del llibre, però que té un recorregut, no?, del que podrem parlar més endavant, en una altra ocasió, que treballeu sobre... les derivades d'aquest tipus de feina, de la feina del clic, no? O de les riqueses que s'estableixen fent un clic, no? Però, de moment, aquest és un llibre interessant per la gent que... per tothom, no només per la gent que està en atur, sinó per qualsevol que està preocupat per aquesta dimensió de la vida que és tan important com és el treball. Tenim que haver subtitulat Manual de Supervivència, perquè serveix per molta gent, no? O sigui, són experiències molt viscudes... Sí, perquè a més són les experiències que cada un dels que està entrevistat aboquen allà d'una manera molt, molt sentida, eh? És que des de la universitat el nostre departament fa molts estudis sobre desigualtat, atur... I estem molt acostumats en un món acadèmic que treballa amb xifres. Nosaltres també una mica el que hem volgut fer és anar a posar cara en aquestes xifres, que darrere de les xifres hi ha persones que pateixen, que tenen les seves esperances, les seves il·lusions, les seves frustracions, i per mi ha sigut una sort poder sortir de la universitat i anar a conèixer, no? Molt bé. Doncs moltes gràcies a tots dos, per compartir amb els nostres espectadors aquesta experiència. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies, bona tarda.